Que no sabeu que no veieu, no sabeu calcular la trajectòria de les pilotes. Sí, sóc que s'ha obrint, No, res, no. Això no era 90, no, eh? Tu, com que no has fet la mili, no saps la, no coneixes la velocitat. Albert, home! Estic el tio més desgraciat. Pues sí. Menos mal que... Bona, això sí. Això està ben guardat. Ala! Albert! Si estem tu les pilotes dins del camp i se n'entera, tu. Ara hi ha canvi, goita, ara hi ha canvi. Estàs borratxo, què? No, no està borratxo, no està borratxo. No està borratxo. Se li veu el plomero, això potser sí. Tots els hàbits són de Vilanova. No, de Vilanova, no ho sé. Antonio. Això ho hauries de preguntar a l'organització, eh? Tranquil, no corris, home, no corris! Li crema la pilota. Jo no ho entenc. Oh, quina pena. Jo no ho entenc. Pita res, aquest any. Molt bé. Que picarà avall, també, no? Molt bé. Pita avall, Arbe, pita avall! Pallasso! Hola! Venga, eso no se puede decir. Són més durs que les pedres. Ara. Sí. Mira, i ara ha fotut una altra. No ho sé. Porta la targeta als dits o no? Suposo sí que deu portar la targeta als dits. Però clar, quan fot una falta d'aquestes grosses, un que la deu portar. I l'ensenya i pam, targeta. I la segona és pulsal. Mira si és perillós. Mira que la Granada guanya 3-0. ¿Dónde va? ¿Dónde va? Que surten o no surten? Surten o no? Sí, que surten, això ho estem gravant. Nen, que gastaràs tot el carrer. Però avui no rodies el partit, que alguna vegada t'hi vés radial, eh? Ah, avui no, perquè avui hi ha circumstàncies... Atenuantes. Sí, perquè no és el meu equip que segueixo sempre, la Unió Esportiva Pla. Ah, però ja... És malament aquest any, doncs, eh? Aquest any ha fotut riure. Però hi ha equip encara? Sí, el president marxa. Albert! No, calla un moment, que li estic explicant. El president marxa i el delegat potser també. Aquí no se n'entera de la pel·lícula, eh? Ai, ara! O sigui, foten fava nosaltres i falta munt. Sí. Aquesta és molt bona, foten fava i falta cap munt. Mira que bé. No sé qui pita. Falta munt. Això a internet no surt qui pita els àrbits.
Estaràs tot el carret, eh? No va en carret, això! Es penseu que és una càmera com les d'abans, això? Això és una mercaderia, eh? T'ha agafat la rampa, eh? Va. Ara aquesta ja... L'any que ve no hi ha aquí, poble. Quedat... Ah, no ho sé, eh? No, no, són hipòtesis. Són hipòtesis. Que si no hi ha equip... Has de venir aquí a la Granada, que t'ho mica. Jo ho passaré molt malament, eh? Has de venir a la Granada. O Puigdalba. Llavors els del poble del Pla em dirien que sóc un traïdor al poble. La meitat ja és del Pla. Em dirien que sóc un traïdor al poble. Sí. Amb aquesta càmera anem bastant deixant poca vedat, eh? Per què? Tant de rato filmant. Ah, és que s'està gravant tot el partit aquí. Bueno, ara tinc que gravar la primera part del següent partit que juga el Sant Cugat i... El Sant Cugat juga. També juga amb un altre equip de tercera regional. Del Pla del Penedès. Tothom ho anomena però ningú sap on és. T'heu amagat allà. No, és que el que passa... Hi ha gent... No, que hi ha gent que diu... Jo vaig jugar 5 anys al Pla. Al Pla? Sí, l'equip del Pla. Això... Encara no s'havia inventat el futbol. Ell encara anava d'un mal a l'altre de sonar. Em venien a buscar amb una derbi 49. Això els temps... Això devien... Si fa... Però si fa 40 anys encara... Aquell és el color marron. Si fa 40 anys no estaven posades les carreteres, que devia una cap contra més. No, perquè Franco no les va voler posar. Al cap de dos anys em venia ja juvenil, llavors em venia a buscar amb un diàxis. Ai, coita ara! Ara un canvi, mira! No l'has vist tu, el canvi ara? Home, aquest que entra aquí. Aquest entra ara ho diran, coita! Va, a veure si el nostre amic i company Antoni Carbó ho diu. No, home, no, si ho sap. Ai! Falta, coita, això és falta. Mira! Ara, nota que la teu al Covelles. Posició per la Granada. Granada va tirar la falta, xuta, bona, perfecte. Ep. Què, Arbi? Què? Ara quasi, sí, ja que ja ho tinc adreçat. És l'aire, això, eh? Mira la Granada. Vale, Joan, no fluixis. Ah, no fluixem, la Granada, no fluixem! No fluixeu! No està en res? Ho haveu vist? Ho haveu vist? Sí, és que no es pot saltar. Sí, com que no es pot ni saltar? Sí que es pot saltar! Que alguna o altra manera... A veure, torna-ho a dir, això. Estàs fet un pájaro. Ja, sí, ja m'ho diuen. Bales on sense, eh? Pájaro sense bales. Van sense bales. Del Pla. No és el Pla? Sense dormir. Però és el del Pla. És el locutor del Pla. Sí. Fora, Joan! Fora, home! No m'entén, eh? Hòstia, vaya falta! Però, àrbit! Àrbit! Home, va! Àrbit! Targeta! Targeta! Borro! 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 Se li ve el plomero! Veus? Targeta per protestar, ja t'han fotut! Se'n ve el plomero, arbitrillo, burro! Però si no digueu això, que guanya la Granada de Soles 3-0! Mira, goita, ara et surt la falta! Ah, si estiguéssim 1-1 seria de repte. 1-1? Seria... Li diríem de tot, amb l'àrbit. Sí, però hasta potser saltaríeu al camp. Vigileu que hi ha Vilafranca Televisió gravant, eh? Hi ha Televisió Vilafranca gravant, pot sortir per la televisió, això, eh? No és molt alta i no saltaria. Els del Gran no es coneixen. Cuidado, home, eh? No, perquè... La Renata, quants anys ha participat a la Copa Ràdio Vilafranca? Que
jo sàpiga. Que clar, jo la...